Bueno, bona nit. Anem a veure a Rivera disfrazat de Nema. Encara no, Encara no, però ja va disfrazat de Nema. Básicamente va... Este se quedó ganando el rey muerto, pero eso es pillo en cara. Ya, Una bolsa a la mesa... No le propaganda, David, no le facis propaganda. Per ficar-se un peu al cori... Mira, això... Mira, fan el culet. No, jo no ho altre, tio. No. Ho deixes en internet, home. Això, tio, això se fica en el cul, tio. Que tu fiques en el cul i... Vale, hacer ejemplo, fíjate en la agua, fíjate en el culo. Per ahí xupla la puta merda, fica en la bolsa. Què dius, tio? Això és una En veritat no l'anem a anar a cagar ràpid, és una cosa que te fa anar a cagar ràpid, és una lavatina. Nos ha concretado su mensaje. Quina merda. ¡Qué chungo! I això que t'has tirat, un tres pensant-ho, no? Hasta así el disfraz de Nema, xiquets. Hasta que el vaig publicar en YouTube. A la merda.